What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Pero yo voy a saco para atraparte, ¿eh? Aquí, aquí. ¡Ojo! ¡Hostia! ¡Ah, hostia, aquí, Raúl! ¡Ah! ¡Qué fort! ¡Se va ahí! ¡Tira, tira, va, tira! ¡Hostia! ¡Merda! ¡Tira, va, tira! ¡Hostia, si per aquí no passem! ¡Mare, que va a parir el punyetero pagès! Que ens ha fotut el camí els collons! Ens va fer l'altra vegada. Sí. Tira avall! Ah, però tu ja ho sabies que tenien de pujar per aquí. O per què ho he vist tallat, Cisco, que no veus que està tallat? Ha fet totes les pedres avall. Sí, ens va aixafar el cos de corriolet. Doncs el dia que ho tinguis sembrat ja veuràs per on passarem. Joan, també que ho tinc clar, eh? Què? Doble alçada. I... Manera doble alçada sense manguites. Això, tens de guanyat, comprar. Avui he guanyat... Buah. I si em poguessin aixecar una mica aquest amortiguador, sembla que estaria del tot. Pensa aquest que el manillar doble alçada te dona... Aquest amortiguador jo per mi estic emmaniat, però el tens baix, el tens molt baix. No, perquè l'Antonio diu que també porta 100 i gota, quin recorregut que té ell. Per l'altre costat, Antonio, la bici, que et caurà a sobre. Per això el té bastant més, però bastant més recorregut que tu té. Espera, ajuda, espera, espera. És que així sempre... Sí. No et pots apoyar amb la bici, així. Espera, aguanta un segon, aguanta un segon. Vale. De l'altra manera, si veus que caus, t'apoya sobre la bici. Tira, tira, que van venint ja. Hey, hey! No te'n vagis massa, no? T'estàs tornant molt torpe, eh? Diu per mi que la data t'està afectant ja, eh? Però és que abans no et passava aquestes coses. Hòstia! Quina hòstia li he fotut el pedal! No corris tant, que... Pastrús, que no t'atrapo! Hòstia! Hòstia! Nen! Para, para! Hòstia, m'he carregat el pedal, tio! Sí, sí! O no. No m'he carregat el pedal, no se m'enganxa. Sí, sí, mira. L'has trencat. Me l'he carregat, mira. Has trencat el pedal? Sí, sí. Però no, se t'ha afluixat. Veus aquí?
o se me afluixes el museu que s'ha carregat, o no saps el tornillo aquí. Has perdut el tornillo. No, el tornillo l'hi tens. El tornillo és aquí dins. S'ha trencat el tornillo. Mira el tornillo on està, mira-te'l. Veus aquí dins? No, igual s'ha tancat la palanca que aguanta les molles. Però igual s'ha afluixat del tot, eh? S'han passat, el tornillo s'han passat. Veus que va a dintre? Sí. Per mi que les pestanyes que aguanten el tornillo s'han trencat, perquè no les veig. No, això va enganxat aquí, veus? I mira, això està suelto. Mira, veus, aquestes dues pestanyes és el que va enganxat a la... a lo que aguanta el tornillo. A la arandeleta aquesta que aguanta el tornillo, que van soldat. Fotos-hi una pedra? Sí, fotos d'hòstia. No el tens trencat, eh? T'has saltat. No el tens trencat. Castellà segur que t'ho arreglarà, i si no ja ho saps. Cisco, jo tinc un joc de pedals a casa. 50 euros? No, jo tinc un joc de pedals a casa. Fotre'n canvi amb el manillar. Fotre'n canvi amb el manillar. Per encanviar la manilla. Aquest corriol no sé d'on surt. I si el camí, saps que... Joan, això està trencat, tio. Aquesta, no, aquestes dues pestanyes van sota aquella plataforma del tornillo. Però jo toco aquí i estan d'això, es tallen, està trencat. Pues així això, segur que s'han trencat. Però bueno, perquè hi ha dos pedals, Sí, però un el té bé i l'altre malament. Mira, Antonio, tu que... de ferro ja en tens tant més. Veus? Sí, sí, és trencat això. Veus com em sembla que estigui trencat? No, aquestes dues trencat. Pestanyes estan sota l'arandela del tornillo. Cago en Déu. Veus? És trencat això. Tinc un problema, Spinning amb un tocador. No. Spinning... Has trencat d'aquí? En sèrio, No, la pestanya d'aquí, veus? Ah, no, no em porto aquí. Sí. No, ni aquí també. La molla, doncs. La molla? Jo per mi que he trencat la molla, Que va, veus això? Si passes el dit per aquí, això talli. Si t'has escapat de la molla. Sí, si t'has escapat de la molla. Afluixant-ho i tornant-ho a posar. Aquí si ho afluixem, posem tots els ulls a la regla. Si hi ha molta humitat, té cara de les seves més. Va bé, això no. Sí, però què m'entens, que és una merda? Tens clau? Agafa tu la clau, va. Què voleu fer? Vull provar, si ho puc arreglar. És que si no, tio, no puc. No puc enganxar-me. Anem tranquil·lets, ja està. L'enganxes no, per l'altre. Si escapa la molla. Que és el que li dic jo, però no em fa cas. A mi sí me n'ha fet. Vols que jo m'imposo més o...? És que l'Antonio és l'Antonio. Sí, ja. Pots comptar l'Antonio, l'Antonio. Si pots aconseguir encarar el tornillo al forat i afluixar el del tot... Jo tinc una clavalla, aquí. Sí, és el que vull fer. Sí, l'Antonio també té. Porta el taller mòbil, no? És que l'he fotut d'una hòstia, tio, i aquí hi ha pedra. Jo aquest estupet dia vam anar a la pica, vaig trencar la cadena, els dic, nois, cadena cau, reparació, ok. Com és que portes aquest mallot, tu? Que s'ha fet els de foc. Ah, xiquet. No hi ha res que un tio d'un cunyat enrotllat. No. No és del cunyat? Me'l va regalar un tio de Balaguer que el seu germà els fa. Ah, fa les camisetes aquestes? Fa mallots de ciclisme. Doncs aquesta ens pot dir... Podríem haver preguntat al traje. No, però aquesta cosix, eh? Ah. No s'hi faci. No dissenya, sinó que els cosix. Cosixen per això. Així ho podem afluixar. Aquí estarem més estona per aquest pedal. No, 10 minuts no ens perdrem. Que el doni per el cul i que vingui xinoxano, nosaltres anem fent. No? Xisquet? Sí. És que si no et dic xisquet, llavors dic Cisco i tots dos contesteu. No, jo et contesteu. I si li dic jabalí, diu que no vol ser la mascota d'aquesta colla. Que cabrón que és. A veure, qui va ficar el nom en aquesta colla del jabalí? Jo no, jo... El Ricard és el que va... El Ricard va fotre un fart de riure quan va sentir lo del jabalí. El Ricard, en Pic, va sentir que jo li deia jabalí alguna vegada amb ell i vam dir que hem de ficar un nom a la colla. El Ricard va dir que tenia que ser el jabalí. I llavors va vindre el Josep i va dir, diu la Horten que és molt hortero i quillo, això del jabalí. Bueno, vaya cosa van a dir. Jabalí per collons, van votar? Sí, sí, es va fer per votació, eh? I no va guanyar la meva, eh? No va guanyar, volíem ficar senglar també, però no... Porc, senglar quedava molt malament. La meva... Senglar que lo que volia posar jo era... Sí. Sí, com era senglarrencs. Senglarrencs. Senglarrencs, això és... Senglarrencs. Senglarrencs. De senglar i de senglarrencs. Però, tio, això jo no sé dir la R i vaya merda de... Tampoc la sé dir jo. I què? Bueno, de quina colla ets, del senglarrencs? Segur que és la manera que aprenguis a dir la R. Tantes vegades que ho has dit. No la vull aprendre. Què? Apunta la clau, no? Sí, de moment estic enganxat i em fot mal l'esquena de tant estar enganxat. El meu era igual que el teu, però em nega. Joan. Vaig fotre l'estètica amb l'aire i dic, s'ha d'anar còmodo. Sí. Què passa? Ara tu? No, que ara em feia patir i que a veure si ara m'has enganxat a mi. S'encomana, això. Jo li vaig fotre una hòstia, no fa gaire, també. Va.
Al mig de la cara, casco, diu. Hòstia! Pues aquells ja veuràs com també ho diran. Aquí sí. No descarrilis, eh? Hòstia! Ah! Que me la mato, que me la mato! Fa més poc, jo cada dia el veig més dret. Mira que... Mira que no, però és molt dret, tio. I és a dalt, tio, i no entenc. Però és molt dret, jo no me n'enfio. I està net, eh? No hi ha una pedra, eh? Mira, que falta l'Antonio. Sí. Està net perquè no hi ha una pedra, eh? Però... Quan dic el que acabo de fer, he fotut la de la novetada, que no he fotut una hòstia. La branca igual l'has trobat o no? La branca saps què he fet? He tret el braç. He començat així. No, però d'un pel... Ho he dit, dic, aquesta branca tothom... Ha... En comptes de fer així, he tret el braç així. M'he quedat amb un braç sol només. Sí, però ningú ha parat a trencar la branca, no? T'ho has picat amb sang, eh? Sí, però no sé en què està, amb una altra. Aquesta és una alpa que s'ha enganxat allà sortint. Sí, sí, m'he fotut una hòstia aquí al braç, mira, igual que un gat, tu. He acabat la campanya, aquest. Ui, que m'has carregat! Ostres! Adéu! Adéu!